Vinc a compartir-te un cas d'una teràpia que he fet avui amb una mare i justament ve a col·lació de la masterclass que faré sobre la moda i la criança. Saps que aquestes masterclasses les pots veure en directe i pots fer la pregunta si estàs allà amb mi i si no queden gravades i te les pots emportar a casa per la resta de la teva vida, que et poden acompanyar de moltes maneres diferents i així em consta que us passe. En aquesta sessió una mare m'estava compartint la seva experiència amb una filla que està acabant l'etapa del no retorn, està als 12 anys, acaba de començar l'institut i està començant a tenir aquesta sensació d'haver de pertànyer amb el grup d'iguals i la mare em deia, ostres, el que per a la meva filla probablement és una evolució natural, a mi m'ha vingut així, de cop, en 24 hores, no me n'he donat compte, la meva filla estava davant del mirall, pentinant-se, volent-se posar roba que per mi no és adequada, i clar, això genera, evidentment, doncs, una fricció i una tensió. I això ens ha portat a poder parlar d'aquesta fricció i d'aquesta tensió i com moltes vegades les mares, els pares, les famílies, davant de les pors que se us desperten, davant de la incomprensió, davant de tot allò que nosaltres com a persones adultes sabem, projectem i a vegades ens avancem, ens posem rígides i ens posem tenses i comencem a generar aquesta tensió i aquesta lluita que tenen més a veure amb una guerra i amb un guanyar que no pas amb un acompanyar i amb un sostenir. I li feia la metàfora de la tensió de vida, és a dir, fixa't que quan hi ha una llavor i una llavor vol sortir, aquesta llavor a dins seu té tot el potencial per sortir, però ha de fer una tensió i ha de fer una força per poder esclafar la clafolla, no, valgui la redundància, i poder sortir. Aquesta llavor, per poder sortir, ha de fer força i ha de vèncer una tensió molt forta, que és la terra que la conté. Si traiem la terra, si no hi ha humus, la llavor no pot créixer. Sí? Aquest humus, aquesta terra que conté aquesta llavor, jo ho simbolitzava com aquesta tensió de vida, aquest sosté, aquest contenir que feu les mares i els pares i els acompanyants. Si nosaltres desapareixem, si davant d'una queixa, si davant d'un enfado, si davant de la sensació d'aquesta nena de dir que no m'entens, que no entens els adolescents, que no entens ni idea, com a mare ella s'hagués retirat i hagués deixat aquesta tensió, és com treure-li la terra i treure-li tot l'humus i tot l'aliment a la llavor que ha de créixer. Sí? És una mica aquest abandonament que a vegades fem quan ens fa por passar-nos de la ratlla. També, si davant d'aquesta tensió ens posem rígides, ens posem fermes i volem lluitar, el que fa aquesta terra és, pum, fa tanta pressió que condense aquesta llavor i també l'esclafa. Sí? Llavors, és una mica aquesta mà esquerra entre oferir l'humus i el sosté i alhora poder posar aquests límits i poder negociar. I aquest per mi és el criteri clau davant l'elecció de la roba que les vostres filles o els vostres fills o els complements començaran a iniciar amb aquesta etapa que comença quan comencen a arribar a aquest final de l'etapa del retorn, quan comencen l'institut i quan comencen a tenir tots aquests models que ja comencen a venir més de fora que de dins de la família, a qui vol imitar, a qui vol copiar, amb qui vol pertànyer. De tot això en parlo a la masterclass Moda i Criança i crec que és molt important que puguis venir, primera, a compartir el teu cas, el teu testimoni i segona, a portar-te eines, recursos i a vegades coses que poder dir davant de certes situacions i davant de certs conflictes o confrontacions a les que et portin els teus fills i les teves filles per no quedar-te paralitzada o paralitzat quan tinguis aquest tipus de situacions. Així que espero que et serveixi i t'espero a la masterclass.